molt ràpida. El Museu de Sant Boi de Llobregat ha acollit les primeres jornades de cultura popular i tradicional, amb la intenció de fer una reflexió conjunta entre entitats i administració. I semblava que era important doncs, trobar-se, compartir problemes, compartir neguits i sobretot buscar alternatives, buscar doncs, camins de cara a la renovació, de cara a que aquestes arrels populars doncs, tinguin força, no es perdin. Recentment ha estat creada la taula sectorial d'entitats de cultura popular i tradicional i s'ha valorat que aquestes jornades giressin al voltant dels problemes que les mateixes entitats participants identifiquen com a principals. Per una banda, el relleu generacional de les entitats que fan cultura popular i tradicional i també la millora del posicionament i la visibilitat de les seves manifestacions i activitats. Jo crec que potser aquí hi ha hagut un desencaix, doncs que hi ha hagut un moment en què des de l'administració s'ha assumit la major part de coses i s'ha d'alguna manera après a viure còmodament amb l'activitat que tu fessis. Això, la cultura popular, ha sigut tota la vida un domini de la gent de la ciutat, de la gent del poble, de la gent de base. Jo crec que entre tots, bueno, que tenim un punt de culpabilitat aquí, i ara hem de trobar un nou encaix. Durant el cap de setmana s'han fet exposicions, taules rodones, concerts, així com tallers pràctics on s'ha parlat d'eines per millorar la identitat com a entitat o com abordar els plans d'autoprotecció.